Bé, estem molt, molt contents d'aquesta victòria en una pista molt difícil, amb un ambient, la veritat, que de luxe per competir, que crec que motiva aquesta grada, no?, tan explosiva i tan cridanera, crec que motiva els dos equips per igual, i la veritat és que és un espectacle i sempre és un plaer venir a jugar a Sant Hipòlit i amb aquest rival, doncs, com el Voltregà. Ens han posat les coses molt difícils, ja ho sabíem que ens correrien, que ens provocarien moltes situacions d'un contra un, de desequilibri, però al final crec que l'equip ha tingut no només ofici avui, sinó que ha tingut molt de caràcter, ha tingut caràcter per reposar-se i remuntar i aixecar el partit un parell de vegades. Crec que al final hem patit en excés, tot i portar 3 gols de renta, doncs ells n'han aixugat 2, però crec que hem anat ajustant cosetes durant el partit, que això ens ha fet créixer i creure'ns que podíem sumar els 3 punts, no? Hi han hagut molts mini partits avui, però em quedo amb el caràcter de l'equip, amb un ambient evidentment totalment en contra, però que ve de gust jugar-hi, i al final, doncs, els 3 punts cap a Calafell, que ens mantenen en la part alta de la classificació, i sobretot molt content per la manera de competir i el caràcter que hem demostrat.